La nova realitat i la incertesa davant futures limitacions no suposa un problema per al Festival Eufònic, una de les propostes del final de l'estiu a les Terres de l'Ebre. Un festival amb música, art i explosions de creativitat que manté les seues dates d'enguany del 27 al 30 d'agost. Eufònic sempre s'ha caracteritzat per la possibilitat de mutar els continguts i l'espai, així que la nova realitat ha portat a replantejar inèrcies, a resituar la mirada i a reavaluar les línies programàtiques del festival, però sense oblidar el factor sorpresa i la reinvenció constants que en aquesta edició es mostrarà de manera exemplar. Estem a final d'agost, suposa que és com... Bueno, és el final de l'estiu, no? En el qual la gent crec que té ganes d'agafar-se en això. També al mateix temps hi ha moltes coses que encara no sabem, hi ha moltes incertidumbres. Avui ho estava parlant, hi ha una activitat que fem cada any, que ara aquest any no sabem si es podrà fer. Tot apunta a que potser sí, però clar, nosaltres hem de tancar programes en algun moment i coses hem de tancar i llavors pots estar esperant fins a un punt. No? Així, Eufònic continua apostant pel risc, l'experimentació, el diàleg entre disciplines i l'entorn natural del Delta de l'Ebre, amb una quarantena d'artistes que es va coneixent a poc. Hi ha 4 o 5 propostes que van al voltant del folklore revisitat, no? De la revisitació del folk, en propostes molt diferents entre elles. 2 ja n'han parlat, que són Tartar Helena i Magalí Sare, ja ho hem anunciat, i queden 2 artistes més que també juguen en aquesta idea del folk portat a altres terrenys. I això és interessant, perquè si hi ha una música de proximitat, és el folk, i si hi ha una cosa que ens interessa eufònic és revisitar totes aquestes tradicions. A més, el vessant professional s'ampliarà en un eufònic però renovat i més inclusiu, que combinarà la connexió i l'intercanvi de coneixement amb més de 30 professionals, gestors culturals internacionals i artistes catalans en un format híbrid d'activitats presencials i semipresencials. Igual que els tallers és una de les coses que més ens interessa, i la part subprograma també per a adolescents i joves, la part professional també és una part molt important. És una aposta per lligar encara més això i portar-ho, diguem-ne, i convertir en aquest sentit eufònic però a Terres de l'Ebre com un lloc on hi ha este contacte entre artistes, que és el valor, diguem-ne, que tenim a projectar d'artistes catalans a Catalunya, i la part de programadors internacionals, sobretot, i nacionals, clar, no? Agafarà una forma híbrida, o sigui, Eufònic Pro combina activitats presencials i activitats telemàtiques, igual que estem fent ara tu i jo, no? I en aquest sentit, obri les portes a parlar de més coses simultàniament i connectar en altres punts del món. Una altra de les potes en les quals se sosté Eufònic, les residències artístiques convocades conjuntament amb el Centre d'Art Lopati, porten enguany a David Aguilar i Ander Fernández, Elsa Aparicio i Nuno Vicente.